Però què has fet? Per què l'has llançat? És de fuet i no m'agrada. Doncs m'ho dones a mi o a algú, però no et llencis. Claro, tu saps tota la feina que hi ha darrere? Què feina? Què dius? Per començar, la teva mare s'ha estat una bona estona preparant l'entrepà. I a més, que s'ha gastat diners i esforç. Bueno, només és un bocata. Sí, això li dius al forner i al xarcuter. I a part, que no està la cosa per anar a llançar el bocata. A veure si et vas enterant. No en ratlleu. L'examen de català. Ja ves, m'ha anat fatal. I a mi també, m'ha anat fatal. Què? Avui també el llençaràs? No, però és de fuet una altra vegada. No, manda, jo t'ho canvio. D'acord, gràcies.